Des d'aquest mes de gener, les casetes del Moll de Pescadors compten amb una instal·lació de plaques fotovoltaiques flexibles. Un primer pilot del projecte LifeVip, coordinat per Comsa Corporación, que pretén desenvolupar i demostrar solucions innovadores per integrar mòduls fotovoltaics als edificis. La primera fase d'aquesta comunitat energètica correspon a la zona del pati de xarxes, on s'ha implementat ja una instal·lació fotovoltaica flexible, que és la que avui presentem, i s'implementarà en breu una instal·lació fotovoltaica convencional a sobre del pati de xarxes. També s'estan instal·lant unes bateries per poder gestionar l'energia de la forma més eficient possible i optimitzar el consum energètic d'aquesta energia renovable. Els mòduls fotovoltaics utilitzats són lleugers per poder-se adaptar a les superfícies on s'apliquen. A més, pesen menys de 2 quilos per metre quadrat i tenen un gruix de 2 mil·límetres. Addicionalment, doncs, aquests mòduls fotovoltaics tenen una làmina posterior adhesiva que permeten enganxar directament el mòdul sobre els elements constructius dels edificis. Això evita que haguem de posar estructures addicionals, evita també que haguem de fer perforacions. La instal·lació de les plaques fotovoltaiques sobre les casetes té una potència de 29,5 kW i s'estima que generi anualment 43,4 MW. Paral·lelament, aquesta primera fase també preveu comptar amb una pèrgola al pati de xarxes. Hay pros y contras. Una de las cosas es eso, que no sea un túnel donde no vean la luz y no haya claridad, sino que haya la claridad suficiente, pero también seamos capaces, y así se ha enfocado, de que esta pérgola incida lo menos posible en el día a día. Aquesta actuació és el pas inicial perquè el Moll de Pescadors aculli la primera comunitat energètica del Port de Barcelona. Si tot va bé, en la segona fase s'instal·larà una fotovoltaica convencional a la coberta de la nova llotja i per la tercera fase s'ampliarà la instal·lació a la coberta del tinglau del pati de xarxes. Volem fer un model de comunitat energètica que abasti tot l'àrea, tota la zona portuària, totes les instal·lacions que hi ha a la zona portuària. Estem parlant de l'ordre de uns 350 gigawatts hora anuals. El pilot s'emmarca dins del projecte sostenible i verd anomenat Creators, un programa de desenvolupament de comunitats energètiques locals a Europa.